Gia. Que no té flor ni artificis, per això penso i pel vici. Des del final fins l'inici, desacredita tot, ja tenim un altre imbècil. Vinga va, vine així, jo t'he vist, tu m'has vist, no cal que ho intentes, ja sé que has mentit. Que diu el bolífic, que ja no hi ha cap dubte, i així tot dic, president dels corruptes. Més corrupte encara, ara ningú va votar a Fabra. Jo sé que el reducte la balanta cara, no valen indultes, fora de ma casa. València canviant, nunca más putos fatxas. Idees coherents, conceptes fragmentats, i a poc anem fent, a poc avançant. Comença el projecte i deixo el t'infecte, i sona perfecte, o diguem que s'entén. Jo soc l'arquitecte, i diso bé, pega fort, saben que per lladres són tots més de aptes, ja veuré si capten. Este clar missatge prohibirà l'entrada a la ciutat dels ponts. Sona com si breu, va, passem a l'acció. T'arrimes tros del peu a la part per cabró. Més d'un faria falta la franja de teu, un talls de ferum del cap fins als peus. Que no té flor ni artificis, per això penso i pel vici. Des del final fins l'inici, desacredita tot, ja tenim un altre imbècil. Vinga va, vine així, jo t'he vist, tu m'has vist, no cal que ho intentes, ja sé que has mentit. Que diu el bolífic, que ja no hi ha cap dubte, i així tot dic, jo. Creuen que són archers i són personatges que han portat esquenes del poble les arques, xantatges de bolsos, de trajes, de marques. Són els senyores plenant-se les butxaques. Conten ja fa segles, hi havia obrir, sempre ha hagut un poble conscient. El problema és que ara l'heu despolititzat, amargat, amagat, ven la tele amb el gat, va. I almenys abans hi havia un llegat, un canal valencià purulent dominat pels de dalt, que era públic i soletes l'han xapat. L'herència venuda, València deshonra, l'exemple a seguir són el Mora i el Cobra, capolls ignorants que no teniu ni sorra. Deixeu de fer el tonto, per favor. Que no té flor ni artificis, per això penso i pel vici. Des del final fins l'inici, desacredita tot, ja tenim un altre imbècil. Vinga va, vine així, jo t'he vist, tu m'has vist, no cal que ho intentes, ja sé que has mentit. Que diu el bolífic, que ja no hi ha cap dubte, i així tot dic, jo. M'agradaria saber què li ha passat a Camps i com és que no fan més ressò els mitjans. Judici amb engany, farlo però de guant blanc, i les víctimes del metro a l'esquena del farsant humiliant. La incultura de tetes i tates, de governants basura i 2001 de ratas. I és que Carles d'Àustria alçarà el cap, imposarà el seu pas, independència i pàtria, una altra gandaria. Però la realitat és que en veritat la penya ja desconfia. Si critiques esta llengua, critiques ma companyia, per herència, per orgull i per pròpia autonomia. Pilla, i un regal bomba bolso va la rita, i a la Punset està el una visita. A veure si per fi aprèn a suplicar així, fins que amb cata la vomita la puta. Que no té flor ni artificis, per això penso i pel vici. Des del final fins l'inici, desacredita tot, ja tenim un altre imbècil. Vinga va, vine així, jo t'he vist, tu m'has vist, no cal que ho intentes, ja sé que has mentit. Que diu el bolífic, que ja no hi ha cap dubte, i així tot dic, president dels corruptes.